Atenció, prepara's per al llançament. Motors a màxima potència. Va segons el planejat. Molt bé, ja esteu en òrbita. Bona feina, ens veiem aviat. Ens acostem a la lluna. Espera, alguna cosa no va bé. Control, tenim un problema. Quina és la situació? Control, m'escolteu? Han perdut el senyal. No rebem resposta. Intentaré restablir la connexió. Què passa? Per què no hi ha senyal a la nau? No sé, la transmissió s'ha tallat de cop. Necessito respostes. Què hem perdut? Tot el... Telemetria, comunicació, dades de navegació, tot està en negre. Estem mirant de restablir les comunicacions, però no hi ha resposta. Mantingueu la calma. Hem de saber què està passant i com solucionar-ho. Potser hi ha hagut una sobrecàrrega en el sistema de la nau. Podria ser una falla en les comunicacions o una interferència externa. Estem rebent una senyal, però no té cap sentit. Què és això? Potser la nau està mirant de poder-nos comunicar-se. Estem a la superfície, però hem perdut el contacte amb la Terra. Anem a veure què ha passat. Control! Hem perdut el senyal i no rebem resposta. Podria ser els cables. Què està passant? Per què no tenim senyal a la nau? No sé, la transmissió s'ha tallat de sobte. Aquests cables semblen que estan bé. Revisaré la connexió. Oh no, hi ha foc. Intenteu contenir-lo. Ja han aconseguit alguna cosa. Res, senyor. No rebem senyal de la nau. No sabem si segueixen entenent o si alguna cosa és més greu o que ha passat. Què és això? Ho veus? No ho sé, però ve cap a nosaltres. Però sí parlar. Aquest cable està interferint la senyal. Ho connectaré. No ho he aconseguit. Gràcies, amic. Crec que tenim un nou company. Atenció, sembla que es tornen a establir la comunicació. Aquí arribem. Tornem a tenir una comunicació. Ben fet, confiant en vosaltres, ara necessitem una solució per l'oxigen més llunyà. Hem trucat a la central i tenim poquet mitjà i oxigen. Molt durarem poquetes hores. Si no trobem aliments aviat, no podem continuar la missió. Humans, hem analitzat la seva situació al nostre poblat. Tenim el que necessiteu. Ens acompanyeu? Què ens vol ajudar? La missió és ajudar a tots els éssers de l'univers. Un creuer i un poquet de robots. Qui em va construir? Vam ser creats fa molt de temps per una civilització avançada. El nostre propòsit és ajudar a tothom qui ho necessita. Només ajudeu als humans?
Ajudem a tothom. La solidaritat és la nostra programació principal. Dins del magatzem tindreu aliments i oxigen. És increïble, aquests aliments són els que ens hidrataran. Els sintetitzem a partir dels materials que trobem a la Lluna. No tenim paraules d'agraïment. La nostra petició és que vosaltres també ajudeu a tothom que ho necessite. Control, ja tenim mitjà i oxigen, només que el motor no sé què li passa. No tenim combustible, hem de trobar una font d'energia. Això els pot ajudar a tornar a casa. Això és increïble, podem avançar segles. Control, m'han ajudat els robots i m'han donat una pedra amb molta energia infinita. Energia infinita? Estan segurs? Molt bé, ja tenim la pedra al sistema d'energia. És ajustat, els motors ja funcionen. Hem analitzat les dades. És increïble. Això és històric. Genial, ja estem a punt de marxar. Afirmatiu, tornem a casa. Motors encesos. 3, 2, 1, marxem cap a casa. Bon viatge. Ens veiem a casa.